Bé, he arribat a més de 200.000 seguidors a Twitter. No m'ho hagués pensat mai, d'ençà que vaig començar la xarxa a l'inici de Twitter. Estic molt content, sobretot de la manera d'aconseguir-los. És veritat que el fet d'arribar a la presidència de la Generalitat va disparar molt el nombre de seguidors, però també és veritat que de manera pacient he anat conreuant l'interès en la xarxa i que sempre, des del primer dia, m'ha anat acompanyant molta gent. Jo he intentat seguir tant com puc a tanta altra gent, però arribar a la xifra de 200.000 seguidors, superar-los, de fet, per mi és una satisfacció. Espero que tots aquests seguidors se sentin interessats pel que anem publicant, pel que vaig dient. No cal que comparteixin, poden discrepar perfectament, poden fins i tot intervenir de manera crítica, és el que es tracta, amb respecte, això sí, i d'ençà que soc president de la Generalitat li he intentat donar també un to en què, combinant formats multimèdia, missatges diversos, pugui entendre, tots els meus seguidors, una mica el que soc, com penso, què faig, què dic. M'alegra especialment tots aquells seguidors que són de fora de Catalunya, sigui de l'estat espanyol, d'Europa, del conjunt del món, que tenen un interès per la presidència de la Generalitat, pel moment polític que viu Catalunya. Espero que a través d'aquest canal també els ajudi a complementar-se, a fer-se una idea més precisa del que volem.